Mossèn Jordi Figueres, senyor president d'Honor de l'Ateneu de Tarragona, senyor Penedès, senyor Ponent, senyor González, companys de Junta de l'Ateneu, atenistes, amics, senyores i senyors, benvinguts a aquest tret de sortida del 28 Setmana Cultural de l'Ateneu de Tarragona. Ahir vam fer l'acte previ, que va ser el concert de el concert clàssic, que arriba també a la seva 28a edició, i avui endeguem, ja endeguem formalment aquesta 28a setmana cultural que tenim avui com a ponent el senyor Antoni González Sant Martí, que ell és professor, o en aquest cas, doctor en filologia grega. Benvinguts doncs a tots i a totes, i a continuació passem la paraula al senyor Cisco Ferrer, que és vicepresident tresorer de l'Ateneu, perquè ens faci una breu introducció, i acabat llegirem el currículum i passarem a la ponència del senyor González. Cisco. Bones tardes a tothom. Això que acaba de dir, ho acabo de llegir ara, i m'ha posat un pany, perquè jo opina que m'acompanyaràs, però no sabia que tenia que dir qualsevol cosa. No, en qualsevol cas, les salutacions ja les ha fet el president, però mossèn Antonio, amic Antonio Penedès, Magí, que si no recordo malament vam treballar poca temporada, però junts, me sembla, quan feies el quadernador, a sota de casa meva, d'on vaig néixer jo, l'amic Ramon, amics tots, padrina, per l'amor de Déu, amics tots. A mi no em tocava dir res, ja ho dirà el president, però quan el president me diu, i l'Ester me diu, que enguany teníem un pregoner, que és el que tenim aquí a la taula, vaig dir, tranquils, ho farà, serà el millor pregoner que tindrem en la història de l'Ateneu. I m'és igual si algú anterior ho ha fet, com jo també ho he fet, per tant, no, segur que ho farà molt bé. L'amic Antonio González, bueno, de fet, sempre quan me ve el cap o se m'anomena a la universitat, no vull dir, vull dir, em ve el cap la seva imatge, perquè, bueno, és un home, em sembla, que dintre de la URB, me sembla que, i no ho sé, potser sí, ja ho dirà ell, que potser menys escombrar, em sembla que ha fet de tot. També, veus? Ja ho deia jo. Ho ha fet de tot. Per tant, Jordi, enguany, l'Ateneu l'ha encertat amb aquest pregoner que ens delectarà amb un... Bueno, a més a més del títol que he posat de l'Ateneu a la universitat. No de la universitat a l'Ateneu. I això em sembla que ja ens ha de donar per reflexionar. I a partir d'aquí l'escoltarem, almenys jo, amb molta atenció, i segur que quedarà bé. I com que no estava previst, em sembla que ja n'hi ha prou. Gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies, Cisco. A continuació, la senyoreta Ariana Rufí, que és la nostra sotssecretària, llegirà molt breument, perquè si haguéssim de llegir tot el currículum del senyor González, pràcticament necessitaríem més temps que la mateixa ponència. Per tant, farem molt resumit, més que res perquè coneguem els que no el coneguin, els que no el coneixin, un xic de qui és el senyor Antoni González Sant Martí. Té la paraula la nostra Ariana Rufí. Molt bona tarda, autoritats, assistents. Breu biografia d'en Antonio González Sant Martí. Va néixer l'any 1948, al cor del barri de Gràcia de Barcelona, únic fill d'Antoni i Teresa. Va estudiar la primària i el batxillerat elemental al Col·legi de la Salle Josepets, el batxillerat superior de lletres i el preuniversitari a la Salle Bonanova. Durant els estius, va cursar el batxillerat superior de ciències a la Salle de la Seu d'Urgell. Llicenciat en Filosofia i Lletres de la Universitat de Barcelona durant l'any 1970. Es pagava els estudis donant classes particulars al Col·legi La Salle de la Seu d'Urgell. Llicenciat en Filosofia i Lletres, secció de Filologia Clàssica, per la Universitat de Barcelona l'any 1971, amb una tesi de llicenciatura sobre la teologia platònica en el apartado etimológico del Crátilo.
L'any 1970 fins al 72 va ser professor ajudant del Departament de Filologia Grega de la Universitat de Barcelona, compatibilitzat amb un encàrrec de curs a la Universitat Autònoma de Barcelona per impartir un curs de llengua grega i la beca de formació de personal investigador escrita al Consejo Superior de Investigaciones Científicas de Barcelona. Més tard, obté un contracte de professor adjunt contractat per venir a les dependències recentment constituïdes de la Universitat de Barcelona a Tarragona. Així fou com arribà a Tarragona. En principi, per a un curs acadèmic, però les virtuts de la ciutat, la coneixença de la que ha estat la seva esposa i el repte de crear una seu universitària ex nihilo varen fer que l'any es perllongués fins avui, en què se sent tarragoní d'adopció, més de 41 anys a Tarragona o a Bala. El 1973 organitza a Tarragona el tercer símposi d'estudis clàssics de la secció catalana de la Societat Espanyola d'Estudis Clàssics. Els estius de 1972 i 73 treballa a la Biblioteca Nacional de França, a París, i a l'Institut Bíblic de Roma, preparant la tesi doctoral. L'any 1977 llegeix a la Universitat de Barcelona la tesi doctoral sobre la poesia de Nuno de Panòpolis, dirigida pel professor Josep Alzina Clota, amb la qualificació d'excel·lent cum laude. L'any 1979 es dedica a la gestió universitària, assumint el càrrec de secretari de les dependències de lletres de la Universitat de Barcelona a Tarragona. L'any 80 assumeix la direcció de les dependències de lletres de la Universitat de Barcelona a Tarragona, organitzador de les aules d'extensió universitària per a la gent gran de Tarragona. L'any 1984 va ser nomenat professor titular de Filologia Grega. Més tard, assumeix la primera presidència de la Divisió dels Centres Universitaris del Camp de Tarragona. L'any 89 fins al 92 va ser subdirector de Formació Permanent d'Adults del Departament de Benestar Social de la Generalitat de Catalunya. Arran de la creació de la Universitat Rovira i Virgili l'any 1991, va incorporar-se a la Comissió Gestora de la nova universitat com a vicepresident d'Economia i Administració i secretari general, vicerrector i vicepresident d'Economia i Organització de la Universitat Rovira i Virgili. Endemés, ha obtingut diversos càrrecs de govern de la URB, a l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, Consorci de Biblioteques Universitàries de Catalunya, institucions científiques, organismes de la Generalitat de Catalunya i d'àmbit estatal. Moltes gràcies. I ara només afegiria l'agraïment de l'Ateneu de Tarragona per assessorar-nos en la catalogació de la nostra biblioteca. Moltes gràcies, senyor González. I a continuació ja passem a la ponència que ens farà el senyor González, com hem dit abans, de l'Ateneu a la Universitat. Moltíssimes gràcies i endavant. I per tant ha anat acumulant coses. És a dir, que no és cap net, simplement al llarg de la vida anar fent cosetes i anar acumulant-les. Per tant, no es preocupin que no és res transcendental. Per altra banda, jo evidentment vull agrair sincerament l'honor que s'ha fet de poder fer el pregó de la 28a Setmana Cultural de l'Ateneu de Tarragona. Però jo crec que aquest també és un honor que no sé si jo sabré correspondre. Jo crec que realment les persones que m'han invitat a fer-ho, el president, el Ferrer, l'Estel, ho han fet més per l'amistat, per la coneixença de fa molts anys, que no pas pels mèrits. Ells, ja no, ells són els culpables, entre cometes, de que avui estigui aquí,
però sobretot el culpable soc jo, perquè sóc una persona que a la vida no he sabut resistir les temptacions, com cosa a vegades és bo, a vegades és dolent. Per tant, temo que avui vostès siguin les víctimes d'aquest no resistir a la meva temptació, no hauran d'aguantar. Perquè a més a més, avui he fet potser un pecat que no s'ha de fer mai, que és el de voler no llegir, no llegir. Una persona de 69 anys, si jo un micròfon, i més si és un professor de universitat, és perillosíssim. Per tant, vostès no saben el risc que van a córrer, però procuraré que aquest risc sigui mínim i el reduirem al màxim. Bé, entrem en matèria. Potser per la meva deformació de filòleg, jo quan busco una paraula, o llegeixo una paraula, el tren, el primer que faig és pensar d'on ve, què significa la paraula tren. D'on ve la paraula tren? Bé, tots vostès saben perfectament que la paraula Ateneu ve de la deessa Atena. La deessa Atena era una deessa de la religió grega, de la religió clàssica grega, era una deessa molt especial, era una deessa, diguem-ne, de les arts, i era la deessa protectora, per exemple, de les dones que filaven, i de tot el que és el flap, el teixit, és protectora dels revistes, és protectora de tots els que treballen la fusta, tant diguem dels que fan carros com els que fan vaixells, és una deessa, per tant, diguem-ne, podríem dir, artesana. Una artesana com ho pot ser Efes, que és el déu de l'artesania, de la metal·lúrgia més que de l'artesania, o pot ser Dèdal, que podria ser el déu, diguem, no, ho sabíem, de l'enginyer Atena. Bé, i per què Atena? Per què Atena un primer de Atena? I per què la deessa Atena i no una de les múltiples i tantíssimes deesses que hi havia a Grècia? Doncs precisament perquè Atena és filla de la deessa Metis, i Metis vol dir sabidoria. Per tant, Atena és una deessa de la sabidoria, de la intel·ligència. Però no de la intel·ligència intel·lectual que podríem dir actualment, sinó d'una intel·ligència acompanyada del que és l'enginy, el que és, diguem-ne, per saber resoldre els problemes. Podríem dir una deessa a l'estil MacGyver, per dir-ho d'una manera així modern, d'aquell senyor que a la televisió ho soluciona tot, a mig fil ferro, però la deessa Atena és una deessa d'aquest tipus. Per la meva diapositiva. Bé, per tant, és una deessa filla de la sabidoria. La deessa que encarna la sabidoria al saber. És una deessa curiosa, perquè és una deessa que a més és tan, diguem-ne, lligada a la saviesa, que diguem-ne, la seva mare ha dit que era Metis, que és la deessa de la sabidoria. El seu pare era el pare de tots els déus, Zeus. I Zeus està, volia tan tenir la sabidoria en si, que no volia deixar-la, que es va empassar sencera a Metis quan estava, diguem-ne, prenyada de la filla. Per tant, Atena no va sortir de la mare, perquè la mare estava dins del cos del pare. Per tant, va sortir del cap de Zeus. És a dir, va emergir del cap de Zeus. Això ha comportat un diàleg molt divertit, no sé si vostès coneixen, que és el diàleg de Llucià de Samosata, en el qual, diguem-ne, Zeus va de part, li demana a Efes que, per favor, que li clavi la destral en el crani perquè així ens pugui, diguem-ne, sortir, perquè ho imparim una paraula, perquè ja no pot aguantar més, Atena a dins del seu cos. I Atena surt, diguem-ne, així, tal com aquí la veiem, completament armada. I evidentment, clar, davant d'això, a Fes no li queda més res que dir, no m'estranya, diguéssim, val de cap, amb tot aquest exercici que tens aquí dins, que és un campament, per tant, no m'estranya que diguéssim, val de cap. Bé, diguéssim, per tant, per què se diu Atreu? Per això, perquè representa la aquesta treta a partir de la deessa Atena, que és la deessa de la ciència, de la saviesa. La deessa de la saviesa, però de la saviesa amb enginy, amb diguem-ne, sapiguem resoldre els problemes que se li plantegen. Podríem dir a la deessa, jo diria, pues, sí, això, artimanya, enginy, recursos, habilitat, astúcia, etc. Tot això. Fixi't bé que jo dic que ve de Metis, és la seva mare. Si vostè ha llegit l'Odissea, l'Odissea es repeteix constantment un dels epítets que se li atribueix constantment a Odisseu,
és polímetres. I polímetres vol dir el de múltiples, infinits recursos, el que sap sortir-se de tot. I recordin vostès, hem vist les pel·lícules, que és aquell senyor que davant de quan està al marxillo, li clava en l'ull i cull i s'amaga sota les cabres i surt i així se desvivera, per tant, és l'home dels múltiples recursos. Bé, aquesta és, per tant, és la deessa Atena, que la màxima representació que tenim, o que coneixem, és aquesta deessa Atena, que és la que estava en el Partenó d'Atenes, tant de bo la poguéssim conservar, és la deessa Atenes que va fer filles, pensin que tota ella era d'or i marfil, no és estrany que si tota d'or i marfil no s'hagi conservat, però que sabem perfectament que era així, perquè tenim un autor del segle II després de Jesucrist, que es diu Pausànies, que era un senyor que es dedicava a escriure, diguem-ne, llibres de viatges. Per tant, el que faríem ara les guies de viatges, això que comprem quan anem de viatge, que comprem una guia de viatge que ha fet un senyor que s'escriu, però el senyor Pausànies feia això. Una descripció de Grècia, que evidentment dins de Grècia hi havia Atenes, dins d'Atenes hi havia l'Acròpolis, dins de l'Acròpolis el Partenó i dins del Partenó l'estàtua aquesta diana deessa. Per tant, en el món antic, en el món grec, quan es parlava d'un Ateneu, era un lloc, i sobretot un temple, dedicat a la deessa Atena i a la deessa diana de la sabidura. Bé, deixem el món grec, que és aquest interès de la xerrada, i ens anem ràpidament al món llatí. En el món romà només tenim un testimoni d'Ateneu. Un testimoni, bueno, tenim tres testimonis que faran referència al mateix cas. És a dir, concretament hi ha tres autors, un autor que és Diocasi, segle II també després de Jesucrist, en grec, i després hi ha la famosa Història Augusta, que és un senyor que escriuen les vides dels Cèsars, dels emperadors, i escriu la vida d'un emperador concret, que és l'emperador Adrià. Bé, l'emperador Adrià era un senyor que va construir, i ens consta que va construir a Roma, un Ateneu per, diguem-ne, practicar les arts liberals. I ell, per exemple, si recitaven poesies, i aquí ens consta per tres testimonis. És l'únic testimoni que tenim a Roma, tot l'imperi romà, d'un Ateneu. Si concretament a l'època construït per Adrià, o tant segle II després de Crist, no sabem quan, diguem-ne, es va tancar, se suposa que l'havia tancat al final, diguem-ne, de l'imperi romà, però és l'únic testimoni testimoniat per aquestes fonts. Diocasi, Història Augusta, i Història Augusta referit a Pèrtinax, i Història Augusta referit a Galba. Bé, ja no tenim més referències a Ateneu. I passen els segles i ara sí que hem de fer un salt molt gran fins a al segle XVIII. Fins a un testimoni que surt a Grècia, després un testimoni a Roma, fins a ara ja al segle XVIII. El segle XVIII és un segle importantíssim. El segle XVIII representa un canvi substancial respecte al món antic. És el moment en què, diguem-ne, s'imposa la raó, es vol, diguem-ne, sotmetre tot a la raó per sobre, diguem-ne, de la visió més teològica, més, diguem-ne, de la fe que hi havia hagut fins a aquest moment. I per tant, ràpidament la gent té interès en conèixer el perquè, en conèixer la ciència, que hi ha hagut avanços científics molt importants, en conèixer aquests avanços científics, i per tant neixen les societats culturals. El segle XVIII és la segle de les societats culturals. Evidentment, inicialment, de gent benestant, que inicien, doncs, per exemple, a París, que és, a París hi ha dos exemples claríssims, un és l'Ateneu de París, que és Atena de París, és a dir, l'Ateneu, i l'Ateneu de Sal. Són els dos exemples més clars, tots dos, diguem-ne, al començament del segle XVIII, del segle XVIII. Bé, recordin vostès que el segle XVIII és el moment en què s'escriu, per exemple, l'enciclopèdia famosa, que es diu Diccionari Raisonné, és a dir, Diccionari Raonant. Fixin-se bé que allà el que impera és la raó. I hi ha una sèrie de canvis, canvis importantíssims, canvis socials, canvis econòmics, canvis científics, canvis tecnològics. És a dir, representa un canvi molt important. Bé, i aquests
canvis que hi ha, aquest interès per la cultura, per les arts, per la ciència, diguem-ne, es va també arribar aquí a Catalunya. I a Catalunya perquè Catalunya arriba al final, a meitat del segle XIX pràcticament, per diversos motius. Una, perquè sabem que sempre Catalunya ha tingut un sentit molt clar de l'associacionisme. O sigui, l'associacionisme a Catalunya sempre ha sigut molt clar. Segona, perquè a Catalunya, en el segle XIX, hi ha tota la revolució industrial. Allí es passa d'una societat, diguem-ne, eminentment agrícola, ramadera, a una societat industrial. La indústria, sobretot, tèxtil. Ja s'ha descobert la màquina de vapor, per tant, és una indústria. I això comporta canvis substancials, socials i econòmics. Per exemple, la gent s'ha d'anar a viure on hi ha les indústries. Les indústries normalment estan o a Barcelona, o a l'entorn de Barcelona, a Sant Mataró, per exemple. Per què? Per la proximitat dels ports, per la proximitat de les publicacions. I si miren els problemes, veuran que són no gaire diferents dels que d'ara. Vull dir, la història repeteix desgraciadament i no acabem mai d'aprendre del tema. Bé, i per tant, les condicions de vida de la gent, per exemple, a Barcelona, són bastant dures. Dures perquè, evidentment, d'habitatge. Dures de condicions de treball. La gent, per exemple, els nanos en aquella època, amb molta sort, podien anar a escola fins als 10 anys i els treballadors, diguem-ne, el que diguem-ne, feien era treballar, perquè les jornades en aquell moment no eren de 7 ni de 8, sinó la mínima era de 12 hores. I arriben, diguem, aquests corrents, d'aquests ateneus, i Catalunya, diguem-ne, prospera. Arreu d'aquest sentiment, diguem-ne, de necessitat de crear uns centres, la finalitat dels quals és fonamentalment instruir, ensenyar, educar i també ajudar al gaudi, ajudar, diguem-ne, el que és gaudir de la vida mínimament, és a dir, tenir un cert esplai, és a dir, el lleure. És a dir, el lleure, recordin vostès que nosaltres, en el fons, l'havíem fet al revés. És a dir, el que deien els romans. Els romans deien que el normal, és a dir, tenien l'oci i el negoci. I el negoci és la negació de l'oci. Per tant, el normal no és el que es nega, sinó el normal és el positiu. El negatiu és el no normal. Però és que nosaltres hem tingut la... no sé si la virtut, no li diria virtut, de canviar i passar a convertir en essencial de la nostra vida el negoci i arrambar, diguem-ne, deixar de banda l'oci. Però doncs també l'oci. I per tant, els primers ateneus que es creen al segle, i tant del segle XIX, el Mataroní, per exemple, o l'Ateneu de Barcelona, són ateneus, pot passar la diapositiva, sisplau, no, ja ens ha saltat algú. Ja ens ha saltat algú. Tinc res, tinc. Molt enrere. Sobre aquest tema hi ha res, eh? No. La següent és aquella? No, potser... Bueno, volia ensenyar-los simplement dos edificis, un de l'Ateneo Obrero Igualadino i l'altre, diguem-ne, el centre d'ensenyament, de formació, d'educació dels nens i dels nens. I en això es perseguia diverses coses. Primera, instruir, formar, educar. Perquè en aquell moment ja es tenia clar que el treballador només podria aconseguir millorar la seva situació educant-se, formant-se, instruint-se. El mateix d'ara. I per altra banda, diguem-ne, aconseguir que el treballador s'instruís i es formés. Normalment tots aquests centres tenien escoles, diguem-ne, d'oficis, sinó també intentar que el treballador, quan sortís esgotat a la feina, en lloc d'anar-se'n a la taverna a jugar-se els diners, diguem-ne, aprofités aquell temps, no solament per formar-se, sinó també fins i tot per esplaiar-se o per divertir-se o per gaudir de la vida. Per exemple, fixin-se seria que amb aquest comit als Ateneus de Catalunya sorgeixen els famosos cors d'Anselm Clavé. Els cors d'Anselm Clavé no eren més que, diguem-ne, un intent d'unir els treballadors perquè, diguem-ne, es formessin oralment en lloc, diguem-ne, de perdre els diners a les tavernes o, diguem-ne, morxar-se.
Bé, en principi els ateneus són aquesta la fileta. I a més a més no tenen massa ideologia inicialment. És a dir, precisament, normalment els estatuts dels primers ateneus es diu que no es discutirà ni de política, ni de religió, ni es fa en jocs d'atzar. És a dir, aquestes són les tres prohibicions que normalment hi ha sempre als ateneus. No es pot parlar de política, no es pot parlar de religió, perquè sempre s'acaba malament, no es pot jugar a jocs, diguem-ne, sobretot amb diners d'apostes. Bé, i a més a més per què? Perquè la situació del segle XIX, vostès saben, Espanya no és una situació massa, tampoc, diguem-ne, estable. Hi ha constants canvis de règim, de liberals, conservadors, i per tant, pensin que no hi havia ni tan sols una llei d'associacionisme. Per tant, havien de ser prudents i conviure amb els poders civils i també religiosos per evitar, diguem-ne, tenir problemes. Quan els ateneus comencen a tenir una ideologia? Però, evidentment, quan té una certa, entre parèntesis, seguretat jurídica, que és a partir de la Constitució de 1976. Evidentment, amb dos parèntesis importantíssims. Els ateneus tenen un parèntesis importantíssim, que és tota la dictadura de Primo de Rivera, on s'ha demostrat que les llibertats queden, diguem-ne, eliminades, i després el període franquista, que representa el final total i absolut dels ateneus. Bé, per tant, a principis del segle XIX és quan els ateneus comencen a agafar, diguem-ne, ideologies. I, evidentment, les ideologies poden ser de dos tipus, de tipus religiós, o de tipus, diguem-ne, marxista, fins i tot hi ha ateneus, diguem-ne, lligats a la maçoneria, és a dir, hi ha de tots els tipus. I tenen tots els diferents noms, eh? Ateneus, centres, patronats, perdó. És a dir, els noms són variadíssims. El nom de casino normalment queda més per lo que és, diguem-ne, no tant pel treballador, sinó per la part més de burgesia. Bé, i amb això arribem al 31, i amb el 31 és quan, diguem-ne, surten els famosos ateneus llibertaris. Els ateneus, inspirats bàsicament, doncs, de signe anarquista, de signe inspirats o dominats per la CDT i per la FAI. Els quals, com comprendran, a partir del 39 s'han acabat tots ells. Hi ha els famosos ateneus llibertaris, però a Barcelona hi ha el de Sant Andreu, hi ha el de Gràcia, hi ha el del Raval, hi ha el de Sants Montjuïc, és a dir, hi ha moltíssims, on, a més, diguem-ne, de la formació, sobretot hi ha una formació ideològica destinada a un canvi social. Bé, i amb això, per tant, diguem-ne que però hem de tenir en compte que els ateneus, com he dit, fan un paper importantíssim. Fins que l'any 39, quan entra el general Franco, normalment els ateneus s'isolen. Alguns continuen sota l'empart de l'Església com a centres morals, perquè jo recordo a Gràcia que hi havia el Centre Moral de Gràcia, que devia anar, hi havia, o també hi havia alguns que continuen sota les fletxes i el jou, les fletxes de la Falange i del règim. Però bé, i aquí un exemple claríssim són vostès. Vostès tenen un ateneu aquí a Tarragona, que és l'any 1863, i aquest ateneu, diguem-ne, roman i té una escola d'arts i oficis. Precisament, un dels, com diuen vostès molt bé a la seva web, un dels artistes és un Antonio, passa per aquesta escola, autor, diguem-ne, de l'estàtua dels caiguts, com que probablement en diem despullats, dels herois del 1912. Bé, i aquest ateneu nostre, l'any 39, també ha desaparegut i no tornarà a sorgir fins a l'any, diguem-ne, 85, perdó, fins l'any 85. Bé, no cal que els digui que hi ha hagut, van haver-hi els congressos per intentar unificar, aunar esforços i posar uns certs criteris comuns a tots els ateneus. Va haver un primer congrés, va haver un segon, el tercer no es va aconseguir fer, i el tercer finalment es va fer prou ja, quan estava recuperada, va ser l'any 89. No, l'any 80...
5, perdó. L'any 97. Bé, per tant, diguem-ne que per què no es van posar d'acord? Que lògic, com els he dit, sobretot els anys en què es van fer els primers congressos, 11 i 12, són anys en què, diguem-ne, ja les discrepàncies són molt substancials entre la part, diguem-ne, obrera, la part menys obrera, les tendències molt més ja d'ideologies polítiques, sobretot, i d'ideologies, sí, sobretot polítiques. Bé, i d'aquí vull passar més que un recorregut i, per tant, la importància que han jugat els ateneus. I sobretot per el que els dic jo, per mi és la fonamental, que és, diguem-ne, instruir el poble. Perquè estàvem convençuts que només la instrucció, l'educació i la formació podia canviar la societat. I això mateix és el que passa a Europa després de la Segona Guerra Mundial. Segona Guerra Mundial, després de la Segona Guerra Mundial, a Europa se'n donen compte que el benestar social només es pot aconseguir amb una, diguem-ne, un desplegament econòmic important i per això necessita tenir gent preparada. I hi ha, diguem-ne, taula de les universitats europees. Però que passa una altra cosa, que clar, comencen a anar tota una sèrie d'estudiants a les universitats no estan preparades per rebre que hi ha llau de gent que li arriba, perquè les universitats encara tenien una estructura, en algunes coses decimonòniques, i per tant el que passa és que les universitats es converteixen en centres, diguem-ne, de moviments socials i de combustió. I l'exemple més clar és el maig del 68. I aleshores, arran del maig del 68, se'n donen compte que ja està bé que la gent vagi a les universitats. Però potser no està bé que vagin totes a la mateixa universitat. Que potser hi ha que començar a, diguem-ne, a separar, a dividir les universitats i a crear universitats, sobretot, fora del centre de la ciutat. I comencen a sortir doncs, a París, a París 1, a París 2, a París 3, que estan totes o banlieue de París, és a dir, totes les robades. Aquí a Espanya, com sempre, la cosa arriba més tard. I aquí a Espanya, l'any 70, també com hi ha hagut també tots els problemes dels anys 68, jo vaig ser un dels, recordo aquí a Espanya, que va haver la famosa, a Catalunya, la famosa caputxinada, i abans de caure la universitat, jo durant els jo sempre dic que jo no vaig sortir de la Universitat d'Antacuna, sinó que vaig sortir amb mossens, perquè normalment cada curs meu tenia màxim 3 mesos de classe, la resta estava a la universitat tancada i clausurada, per tant, hem de treballar pel nostre compte, i per tant, diguem-ne, aquí també se m'han donat compte que això de tenir universitats al centre de Barcelona no, i van ampliar, o al centre de Madrid, i així comencen a sorgir primer les autònomes. Diferent que l'autònoma de Barcelona i l'autònoma de Madrid van a parar els dos, diguem-ne, fora de l'estat. I a continuació s'inventa una cosa que diu, home, i si a més a cada capital de província haguéssim posant un col·legi universitari, algú que donés una certa formació universitària, no cal que sigui una universitat, que sigui una formació universitària, i comencen a sorgir els col·legis universitaris o, en alguns casos, dependències, centres. I això és la idea com sorgeix aquí a Tarragona. I Tarragona sorgeix de dalt a baix, no de baix a dalt. Sorgeix un dia, reuneixen el senyor governador civil de l'època, Antoni Aixó Pasqual, l'alcalde de Tarragona, Ricardo Vilar, i el president de la Diputació, Colom Eixós. I se va a trobar el rector de la Universitat de Barcelona, el Caballero, i diu, escolta, podríem muntar una universitat a Tarragona, o un braç, cenells, ah, doncs molt bé, començant a muntar els ensenyaments. I així va sorgir dos ensenyaments, química i lletres. Bé, el que passa és que la gent que van venir de Barcelona vam tenir des del primer dia molt clar que això no volíem que fos un col·legi universitari. Perquè una universitat sigui universitat necessita una cosa imprescindible, recerca. Si no hi ha recerca, no hi ha universitat. Hi ha aules, hi ha col·legis, hi ha el que vostè vulgui, però no hi ha universitat. La universitat exigeix recerca. I per tant, vam decidir, diguem-ne, que havíem de fer recerca, però vaig. Bé, la Universitat de Barcelona ens va ajudar molt l'any 86, creant la primera divisió dels centres universitaris de Camp de Tarragona, i després, diguem-ne, l'any 91, es va decidir crear la Universitat de Provincial. I sense que ho fessin les autoritats, jo crec que la Universitat de Provincial ha fet aquesta tasca importantíssima d'instruir i formar.
Pensin que amb els 25 anys de l'Observa Virgili, només en parlo dels 25 anys, de l'any 91 al 2016, han sortit de les nostres aules uns 40.000 llicenciats, diplomats i llicenciats. D'aquests 40.000, el 72% són de famílies que no havien anat els seus pares ningú a la universitat abans que ells. És a dir, que la universitat ha representat un ascensor social importantíssim per totes les nostres comarques. I per tant, com a ascensor social, també un motor de desenvolupament econòmic. Bé, i aquí tenen un petit mapa on jo diria que, bueno, aquí tenen tot el que tenim, però jo passaria, passa, sisplau, la diapositiva. Passa l'altra també, que així tenim una que resum. Bé, aquí tenim una mica el resum d'on està la Reserva Via Virgili en aquest moment. La Reserva Via Virgili, com vostès saben, quan es va crear, va haver-hi una batalla de campanari, encara a vegades intenta algú esbojarrat de tornar-la a voler, diguem-ne, reproduir, fins i tot en l'últim pressupost, els pressupostos de la Generalitat de Catalunya, va haver-hi una proposta que es canviés una altra vegada el nom de la Reserva Via Virgili per la Universitat de Tarragona, que va crear per un parell de partits, sortosament no va prosperar, pensava que a més és totalment forestiat en aquest moment. I vostès saben que va néixer una lluita de campanari entre Tarragona i Reus. Bé, i nosaltres amb els anys hem aconseguit fer el que era un vici i una virtut. He dit que era un vici i una virtut per què? Perquè en aquest moment la Universitat de Via Virgili no és la universitat ni de Reus ni de Tarragona. És la universitat de totes les comarques del sud de Catalunya o de tota la província de Tarragona, com vostès volen dir. Vostès poden veure aquí, però molt malament, tots els punters que tenim, és a dir, és on estem a l'Universitat Rovira i Virgili. És a dir, vostès veuen que l'Universitat Rovira i Virgili va des del Vendrell fins, diguem-ne, a la Sénia. A Montjoc hi tenim facultats, tenim centres, tenim campus, que són, bàsicament, una seu del Vendrell, un campus, més a dir, dos campus importants a Tarragona, un campus a Reus, un campus a Vilaseca, un altre a Tortosa, i un centre tecnològic a Falset. Tenim campus, per tant, estem disseminats. Segona, no solament tenim campus, què s'hi fan els campus? Evidentment, formació i investigació. Però, a més a més, hem volgut arrelar-nos més a la població. S'hem volgut apropar a la gent, gent gran o gent, diguem-ne, que no té oportunitat o que ha anat a l'universitat, l'única cosa que vol fer és conrear la seva cultura. Bé, i llavors tenim en tots aquests, en una sèrie de punts, i tenim antenes del coneixement, diguem això. Llocs on hi fem una sèrie d'actes que es desenvolupen. Doncs, per exemple, actes, diguem-ne, relativament, doncs, per exemple, en totes les antenes del coneixement, la Carme Sansa ha fet unes poesies, unes obres, que han dit, o he llegit, si ho poesia i lectura, de la Maria Aurelia Campmany. Per tant, són activitats culturals perquè l'Universitat, com els he dit, té dos missions. Bé, després d'anar. I per últim, ja, totes les aules de la gent gran, aquí els he posat, estan a totes aquestes, diguem-ne, activitats. O tant, i que estan assistides per professors universitaris. Per tant, en aquest moment, la Universitat Rovira i Virgili no és una universitat ni de Tarragona ni de Reus. És la universitat pública del sud de Catalunya, de les comarques del sud de Catalunya, de la província de Tarragona. I ens hem implantat tot arreu. I per tant, jo crec que en aquest moment hem de dir que és la nostra universitat de Catalunya Sud. No és ni de Tarragona ni de Reus. Passi a la segona. Bé, aquí una petita xifra perquè vostès vegin una mica el que és important. Bé, a veure, què oferim nosaltres? Home, doncs oferim 155 ensenyaments. N'oferim de grau, n'oferim de màster, n'oferim de doctorat i n'oferim de propis. A què atenem? Atenem pràcticament a 14.000 alumnes. És a dir, aquests ensenyaments que nosaltres oferim interessen a 14.000 persones, que es distribueixen, evidentment, en diferents àmbits. L'àmbit més nombrós, com és aquí, és l'àmbit de ciències socials i jurídiques. Bé, i ho fem bé o ho fem malament?
Home, mira, no ho sé. Però la cert és que l'any 2014-2015 van sortir 2.668, diguem-ne, llicenciats, graduats, o amb màster o doctorats de la nostra universitat. És a dir, 2.025 de grau, 552 de màster, 191 de doctorat. I això és quant a la formació. Amb això contribuïm, diguem-ne, a la formació professional i també integral de la persona. El nostre objectiu no és solament una formació, diguem-ne, professional, treure uns bons professionals, sinó sobretot treure bones persones. Diuen moltes vegades a mi, a la gent de la indústria, no volem bons professionals, volem bones persones, persones ben formades i capacitades. Bé, i com he dit abans, la universitat té doble missió. Una és formació, i amb la formació transformem la societat. Però sobretot hem de fer recerca. I si no fem recerca, no som una universitat. Miri, en el món es parla de 20.000, 22, 23, hi ha molta gent. Per exemple, quan vaig arribar al Salvador, em recordo que em van dir, tenemos 27 universidades. Pues si son ustedes 2 millones y pico de habitantes. Pues tenemos 27 universidades. ¿Cuántas universidades hacen investigación? Dos. Digo, pues ustedes tienen dos universidades. No tienen 27, tienen dos. Bé, per tant, a veure, en producció. Home, doncs en producció tenim 1.224 publicacions indexades a l'any. Què vol dir indexades? Que no són publicacions que jo escric i la publico, i que guapo sóc, la publico, i... no, no, són publicacions que prèviament hi ha dos senyors, que no sé qui són, de no sé on del món, que les llegeixen i diuen, ah, però són interessants, però diuen, no, no, escolti, no, això vostè ho ha d'arreglar, això no li no pot publicar fins que vostè no ho arregli, i si no ho arregla, no ho publica. Per tant, són publicacions que es diuen referencials, en referència, que passen un anàlisi previ. I després tenim 349 projectes de transferència. I per què la recerca i la transferència és important? Perquè és el que fa, és el motor de la societat, el que permet canviar la societat. La nostra investigació, si ens la creem nosaltres, i només allò apareix en una revista, està molt bé, però això no té la finalitat. La finalitat és que aquesta recerca la puguem transferir a les empreses, a les indústries, i amb aquesta transferència puguin canviar, diguem-ne, la societat. Canvi la societat des del punt de vista econòmic, des del punt de vista social, des del punt de vista cultural. Per tant, hem de fer transferència. Bé, i per això, i per fer això, què tenim? Ah, doncs no sé si tenim molt o tenim poc. Tenim 1.154 professors a temps complet, són molts o poc, ho sé. Tenim 666 personal d'administració i serveis que ens dona suport per poder fer la tasca al professorat i als estudiants. Tenim 380.654 metres quadrats construïts. Perquè es faci una idea, seria com des de la plaça Imperial de Tàrraco fins a... fins al balcó del Mediterrani i des del carrer August més o menys fins al carrer Rall, per entendre's. Per tant, és una bona superfície. Uns quants camps de futbol? Mira, camps de futbol són 90.000, doncs això seran 4 camps de futbol ja. I, per tant, ens estructurem amb 6 campus, etc. Aquí no hi ha... passa el següent, a veure si el següent hi és, em sembla que no hi ha. No, aquí ho tenim, bueno, aquí ho tenim. No ens hem de dir. I per fer tot això, què tenim? 113 milions d'euros l'any. És molt, és poc. Miri, això vol dir que per estudiant surten uns 6.000 euros per estudiant. Les universitats europees mitjanes estan entre 40-30, les mínimes de 30 a 50.000 euros estudiant any. És a dir, que únicament ens pentupliquen, s'estupliquen, i amb aquestes són les universitats que nosaltres hem de comprar. És a dir, nosaltres tenim 6.000 euros per estudiant any i universitats que estan amb les quals competint, com veurem després, tenen 6 i 7 vegades més estudiants. Bueno, i aquí tenen una mica doncs, el nombre d'estudiants que tenen de grau, els de màster, però hauran que predominen sempre les dones, això no hi ha qüestió. És a dir, la universitat nostra és una universitat feminitzada, és una universitat on predominen les dones, i fins i tot ara ja comencen a predominar en l'àmbit de professorat, cosa que em sembla molt bé, perquè si predominen en l'àmbit d'estudiants, han de predominar en l'àmbit d'estudiants. Bé, això és un resum de tot el mateix que els he dit abans, i no, amb una cosa important també,
que és les col·laboracions. Això es va molt malament, no sé per què aquí no tant. Però veus, el PC es va molt bé, però això aquí tan malament. Però això són les col·laboracions que tenim al món. Aquestes són amb qui tenim més col·laboracions. Pues, evidentment, que és més negre, tenim moltes col·laboracions amb els Estats Units, amb Canadà, amb Centre Europa, amb l'est asiàtic i amb Austràlia. I que moltes de les produccions científiques que fem nosaltres les fem en col·laboració. Com per exemple, és molt important dir que aquí, a nivell de grau, un 6% d'estudiants són de fora de Catalunya. Però és que a nivell de màster és un 21% que són de fora de Catalunya. Però és que a nivell de doctorat tenim un 33% d'estudiants que captem de fora de Catalunya, i evidentment de fora d'Espanya i de tot el món. Per tant, jo crec que és important aquesta xifra. Passi, ah, sí, hem d'acabar. Bé, això ja em vol dir, això què dimonis és? Bueno, però això que els deia. En el món hi ha 18.000 universitats. Universitats que publiquin més de 100 publicacions d'aquestes referenciades, reconegudes mundialment, només n'hi ha unes 2.000. Aquí em sap que diu 1.900, però 2.713. Bé, i on estem nosaltres? Doncs mira, nosaltres som el centre. Bé, no, som el centre perquè ens han posat al centre. I això està malament o està bé? Doncs miri, d'entrada estem entre els 2.700 de 20.000, que estaríem ja pràcticament amb el 12%, 13%. Però és que a més d'aquí en tenim 91 que produeixen menys que nosaltres. I en tenim 1.907 que produeixen menys que nosaltres i menys amb un impacte menys, més inferior. Què vol dir menys impacte? L'impacte és que quan tu publiques un article, la quantitat de gent que el llegeix i que en opina, i que en fa ressenyes, i que en fa comentaris. És a dir, clar, si tu publiques una cosa, ja està bé, ja te l'han valorat, diuen que pots publicar-la, però l'important és que després te la reconeguin, és a dir, els teus col·legues, la teva comunitat científica, dir, aquell article que ha publicat aquell senyor, importantíssim, interessantíssim, aporta moltes coses. Bueno, doncs pues nosaltres estem aquí al mig, vull dir, aquí. Per tant, tenim molts que produeixen molt menys, molts que produeixen amb un impacte inferior a nosaltres, i només 203 universitats produeixen amb un impacte superior i 501 amb un impacte, amb una producció superior amb un impacte inferior a nosaltres. Bé, per tant, passi al següent. Què vol dir això? Home, a veure, aquí hi ha uns rànquings, avui en dia ens movem tots desgraciadament o afortunadament per rànquings. Tot està allò categoritzat. I bé, nosaltres dintre dels rànquings, doncs el rànquing més important que hi ha, que és un japonès, ai, perdó, un xino, és el Argo, estem entre el 401 i el 500 universitat del món. Home, ja no val, 401 o 500, tampoc no cal fer de tant. Bueno, si vostès calculen 20.000 universitats, calculin que 500 és el 5%. És com si vostès s'hagués tret una nota d'un 9,5. Li semblaria bé un 9,5 de nota? Hosti, ja malament, oi? Doncs miri, això és això. És a dir, estem entre les 500, vol dir el 5%. El 5% i per tant un 9,5. Entre del Times, igual, es posa al mateix lloc. El Leiden Ranking és un ranking que només es basa en articles i a més és en tops, per aquí baixem més. I aquí estem molt bé, encara hem millorat aquest any, que és les universitats de menys de 50 anys. Vostès deien, home, universitats de menys de 50 anys són la majoria. I a més els diré un exemple. A Espanya, l'any 50 anys vol dir, si traiem 50 anys endarrere, doncs serien l'any 1967. L'any 1967, a Espanya, hi havia 12 universitats públiques. 12. En aquest moment n'hi ha 50. És a dir, quantes n'hi ha de menys de 50 anys a Espanya? 38 més. L'any 1972, igual, de universitats privades i de l'Església n'hi havia 4. En aquest moment n'hi ha 26. Per tant, a Espanya, podem dir, de les 76 universitats que hi ha en aquest moment, només n'hi ha 16. Per tant, n'hi ha 60 que són de menys de 50 anys. Bé, doncs nosaltres, i com aquí, tot el món, pensin que fa 50 anys
universitats, per exemple, he pensat a Austràlia mateix, per posar un exemple, a Singapur, a Xina, a Suècia, eren poquíssimes. Actualment són els centres emergents. Vull dir, nosaltres tenim un professor aquí, el nom, que, bueno, dos casos. Un cas d'una universitat de Singapur que li oferia 300.000 euros per anar-se a de professorat. I un altre que li oferia una universitat xinesa 100.000 euros només perquè firmés. No calia que n'hi anés, només que firmés els papers, que firmés les publicacions, que posés el seu nom. Per tant, vol dir que això està molt ben, diguem-ne, valorades. Per tant, està al 83, que aquest any hem baixat, i estem al 77. Jo crec que està al 77, la universitat 77 del món, amb universitats de menys de 50 anys. Tenint en compte, com he dit, que les universitats de menys de 50 anys són la majoria, crec que, diguem-ne, és un bon resultat. Bé, passa, i ara, mentre que clic, no crec que sigui clic aquí surti res. Això no, no, okay. Perdoni. No, no, no. Jo no crec que aquí aconseguim tirar enrere. Del qual, com he dit, és la universitat de totes les comarques de Tarragona, és una universitat que jo crec que ens en podem sentir satisfetes i que nosaltres, universitaris, ens sentim molt satisfets de la col·laboració, del suport de tota la societat tarragonina. Tant que vostès saben que aquest any celebrem els 25 anys. I per nosaltres l'acte, ho diria, el més important. Hi haurà dos actes importants de tots els 25 anys que se'n celebren pràcticament una cinquantena. Un serà el que vam fer, un va ser el que vam fer el 16 de desembre, commemoració dels 25 anys, i un altre serà el que el dia 8 de juny farem a Vilaseca, a l'Auditori, que serà un reconeixement a totes les empreses, institucions i professors associats, és a dir, professors col·laboradors, que han col·laborat amb nosaltres aquests 25 anys. Bé, i aquí tenen un vídeo del que és avui en dia la nostra universitat. Potser vostès ho saben, però aquí tenim, veurem ràpidament, és amunt perquè és expressament amunt, no busquin música, no és que es faci. Això és el nostre campus que tenim al vell mig de Tarragona, el campus, diguem-ne, que diuen de la Lliure de Catalunya, on està jurídica, on està lletres, on està infermeria, i on molt aviat ha anunciat el rector que començaran les obres d'ampliació i també d'educació. Per tant, aquest és un diet de les joies nostres. Aquí ja veurem les aules, podem passar, dura poc, el vídeo... Però una de les especialitats nostres, perquè s'ha d'explicar què és l'enologia. Vostès saben que nosaltres tenim fins i tot un campus, camp de conreu, a Constantí. Aquest és l'altre gran campus que tenim a Tarragona, que és el campus de Ses Salades, on se concentren en aquest moment totes les enginyeries, i totes les ciències, diguem-ne, experimentals, química, etc. Això és la biblioteca, que és el centre de tot el campus, perquè la biblioteca per nosaltres, que en diem CRAI, Centre de Recursos per l'Aprenentatge i Investigació, és el referent. Aquí els estudiants poden obtenir en préstec ordinadors, calculadores, el que necessitin per treballar, laboratoris, evidentment, recerca, més biblioteques, però bastantes biblioteques, perquè és l'ànima nostra, el centre nostre. Aquests són els dos campus que potser vostès coneixen més bé. Ara veurem un altre campus, i veurem una ràpida visió. Aquest és el camp, la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut, situat a Reus, vista des de dalt. Tot el centre. Facultat, un dia, esperem on està el nou hospital de Sant Joan de Reus. La biblioteca de la Facultat de Ciències de la Salut, Medicina i Ciències de la Salut. Seria la mateixa... Està en pisos i està expressament fet perquè hi ha llocs que són simplement són completament de silenci i altres que es pot treballar més o menys allò... Això és pràctiques de fisioteràpia. Aquest és el campus de Vallissens, on està la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials. Aquest és el Centre de Transferència de Nutrició i Salut i al fons és l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura. Biblioteca de la facultat, cada facultat té el seu...
l'aula, diguem-ne, de projectes urbanístics de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura. Aquesta és la Facultat de Turisme i Geografia de Vilaseca. Entrada. On també hi ha el Parc Científic i Tecnològic del Turisme d'Oci. Una aula de la facultat. Aquesta és la seu més modesta que tenim. És la seu del Baix Penedès, concretament a Coma-ruga. I dic modesta perquè no ha estat acabada de definir. És a dir, no sabem si això continuarà, com era el nostre desig, o no continuarà. Per tant, encara és una mica provisional, la seu del Baix Penedès. I per últim, en queden les dues i acabem. Bueno, una aula típica amfiteatre de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria. Aquesta és una de les joies de la corona. És el campus de les Terres de l'Ebre. A mi és una construcció especialment estimada per mi, sobretot perquè veuran està al costat mateix del riu, el riu a l'Ebre al darrere, tot és, això és verd, i jo crec que és una facultat, bueno, un campus molt ben integrat. Una facultat, un campus. Aquí pràctiques d'infermeria, en què tenim gairebé de tot, som multidisciplinaris, la biblioteca de Terres de l'Ebre, i per últim, diguem-ne, on teòricament diuen que es governa tot això, que és el rectorat de la Universitat Rovira i Virgili, diguem-ne, a l'escorxador, cedit per l'Ajuntament de Tarragona, i que és, diguem-ne, el centre de decisions de tota la universitat. I moltes gràcies i perdoni per tenir aquesta.